el 29 de setembre, de fet porta aquí una xapa del sindicat sí, que ho diu. No, quin és el xup-xup que veuen al carrer? Perquè ja fa setmanes que ho van preparant i sempre parlem d'aquesta desafecció, d'aquest individualisme o cert passotisme cap als aspectes de la vida en comú, però després veiem també grans manifestacions com la que va haver-hi fa un parell de setmanes. Jo tinc que dir que estic sorprès. Estic sorprès perquè nosaltres hem encetat la preparació de la vaga. Una vaga no es prepara en 4 dies. Va haver un debat si tenia que fer abans de l'estiu o després de l'estiu. Jo crec d'una manera molt encertada per les qüestions que s'han vist després. Si haguéssim fet la vaga el 30 de juny o als principis de juliol que es parlava, hauríem lluitat en la vaga, a la sentència de l'Estatut. No sé què, o sigui, tot això ja, a veure, més o menys estava tot sobre la taula. Al final, dels òrgans de direcció nostra, Estat, UGT com a comissions, vam valorar que era millor deixar passar l'estiu, anar preparant i sobretot informant. S'ha de fer molta pedagogia d'aquesta vaga, perquè aquesta vaga no és una vaga només laboral per un decret. És una vaga perquè hi ha una manera de fer política que ha canviat, hi ha un risc molt gran de que canviïn les majories del Congrés dels Diputats en una propera legislatura. Hi ha un percentatge molt gran de que canviïn les majories al Parlament de Catalunya les properes eleccions, amb una tendència de canvi de model social. L'estat de benestar d'aquest país està en perill. Està en perill i cada dia ho veiem. Avui a la ràdio sentia d'informes de copagament on hi he sentit que inclús l'informe pot dir que haurien de pagar el menjar i l'habitació de l'hospital. O sigui, el tema de bonificar a qui tingui una pòlissa d'assegurances privada, al final temes de bonificar a qui tingui un pla de pensions privat. O sigui, tot això vol dir un canvi de model social totalment diferent del que hem tingut fins ara. I aquesta vegada també va per aquí. Nosaltres això ho estem començant a explicar en diverses fases. La primera fase és en els centres de treball, que estem fent assemblees, i la fase social, més enllà del que podem sortir, com avui, aquesta entrevista, sí que després de les vacances, quan la gent ja s'hagi relaxat i ja s'hagi fet vacances, el que tingui la sort de fer vacances, recordem que hi ha més de 4 milions de persones que les seves vacances són forçades, sí que ja començarem a fer més xarxa social, estem preparant reunions amb associacions de veïns, amb ampes de col·legis, tots els col·lectius socials, i després el que sí que farem és molta pedagogia pels barris, pels polígons i per tot arreu, per això serà el setembre. L'última vaga general va ser l'any 2002, va ser contra també un decret llei del govern en aquell moment del PP que volia reformar la prestació de l'atur. Ara és contra tot un paquet de mesures, sobretot aquesta reforma laboral. Considera que l'estat de benestar està més atacat ara que amb la reforma del 2002? Totalment. La reforma del 2002 era una reforma específica de les relacions laborals, on volia crear uns models nous de contracte i tal, i retocar prestacions de l'atur. Però no anava més enllà. Aquí és que a darrere no paren de xerrar cada dia d'increment de l'edat de jubilació, de cotitzacions socials dels empresaris, del copagament, com deia abans, de la seguretat social, de l'ensenyament. És que hi ha molt a darrere. La vaga aquella del 2002 jo crec que estava molt més focalitzada i era més fàcil d'explicar. Aquella vaga es va fer, jo me'n recordo que perquè el 20 de juny del 2002 jo complia 40 anys. Sí, a vegades faig la broma que em van regalar una vaga general el dia del meu 40 aniversari. Però es va convocar oficialment el 8 de maig, pel 20 de juny, o sigui, un mes i 12 dies, i es va guanyar. Però és que estava molt, molt concretada i molt, molt d'això. I hi havia un altre element important, que era una vaga contra, diguéssim, un partit que, per la seva manera de ser, el que prenés aquelles mesures era normal. Però ara aquest element juga en contra. Aquest element juga en contra, per què? Perquè d'alguna manera molta gent, no oblidem que el Partit Socialista és el primer o el segon, o el segon el primer partit majoritari d'aquest país en funció del territori on estiguis, però és un dels dos partits principals d'aquest país, amb milers de votants que hem d'anar a dir-los
que han de fer una vaga general en contra del seu partit. És més fàcil fer una vaga contra el PP, vol dir en aquest sentit? Estratègicament i organitzativament molt més fàcil, evidentment que sí, però és una qüestió natural. Aquesta vegada pues, serà més difícil d'explicar, però jo crec que tenim els suficients elements, alguns ja he apuntat, perquè la gent es doni compte de que no és una vaga contra el Partit Socialista perquè vingui el PP, que ningú s'equivoqui. Als sindicats ni traiem ni posem partits polítics, això ho fan els treballadors i les treballadores, els ciutadans, a les urnes, però que sí que és una vaga contra unes decisions que no les ha pres el senyor Zapatero, sinó que les ha impulsat el senyor Zapatero i que les ha pres la senyora Merkel als mercats mundials a Europa. Som súbdits dels mercats internacionals? Totalment, però no d'ara. Des de que vam entrar a la Comunitat Econòmica Europea. Som un país que els últims 25 anys hem millorat, hem crescut, ens hem fet moderns gràcies als fons de cohesió. I alguna vegada també ho he dit, en algun debat, no hem sigut capaços, gestos o com vulguem dir-li, de treure profit d'això per crear un país de veritat. Hem creat un país feble, depenent molt del crèdit exterior i d'Europa. I clar, això ara que en època de crisi i que sobre els nostres bancs, que surten amb els rànquings, avui ha sortit un altre rànquing, aquest del, com es diu, de la... Bueno, de la... L'estrès bancari... Sí, l'estrès bancari i tal, som de l'oblió d'Europa i els nostres bancs són els primers que no li donen ni un duro al govern. Mm-hmm. O sigui, a sobre li estan dient que igual té que ficar alguna cosa de diners per assegurar no sé què. Això sembla poc a sèrio. Doncs ens ha acabat el temps. Gràcies, Ovidi Huertas, per haver vingut avui aquí al Telcom Raja. Mm-hmm. Bones vacances. Gràcies. Suposo que reposarà forces perquè el setembre serà mogut. Mm-hmm. Ens veurem al setembre i farem seguiment d'aquesta vaga. Quan vosaltres vulgueu. Molt bé. Nosaltres tornarem demà. Demà tindrem el president comarcal de Convergència Democràtica, Feliu Guillaumes, aquí a l'espai d'entrevistes d'aquest mes de juliol. Fins demà.